Bones tardes, amics meus tots. Segona part del vídeo de matar el Führer de l'Sniper Elite V2. Aquí, a l'anterior vídeo, vaig fer la primera part d'infiltració i començament de l'atac. I aquí estic amb la segona part a veure si el puc pelar com a final de la missió. Bum. Com ja sabeu, es va movent entre cobertures, aquest cop està allà. I a la pròxima cobertura a veure si hi puc fotre, però ho dubto moltíssim. Per tant, sempre procuro fotre-li en l'última cobertura. I... com ja sabeu, el moviment és molt difícil donar-li. I més, cada bala en el cos no és mortal, per tant... Uf, serà cabron. Aquesta vegada casa l'enxampo. Ep. Bé, si en veig algun altre... Clar, és que acabada que una ronda de tios en venen més. Allà estan. No. És molt difícil fotre-li moviment. I menys el cap, que no es moren d'un tiro. Això sí que és poc realista, hauria de ser one shot one kill sempre. Vinga, no? Si apareix... Ara, home, cony. És que me'n puc anar els collons i no puc... No puc apuntar bé. I... una altra. Això que el joc en si, en el progrés de les missions, es va fer més repetitiu. Ah, s'ha mogut. Collons. Ah. On collons és? Ara ve un tanque. Cago en la puta. Puc eliminar el tanque i llavors el healer ja sortirà, però dubto que li pugui donar. Amb aquests pesats. Tocant el botet tot el rato i no el veig. Què tal? Allà, home. Vale. Si veieu a sota del soldat hi ha un cinturó de granades amb una Steel Hand Grenade, que és la granada aquella nazi del palito. I si li foto allà de molta casualitat, que hauria de ser quiet, faig allò, detonació remota. Bum. A veure si puc fer això, si puc fer l'impossible. A veure, si puc matar l'altre nazi, perfecte. Que hi ha més. Però jo no el veig. Prendre pel sac. El dipòsit de gasolina. Tornaré a relaxar. Perquè també vull tenir pulsacions pel healer. Serà maricona.
Un altre d'aquests i em mata. Ara. Això no és gaire realista, Per descomptat que no. Bé. Guillem Ferrer Barbens, aquesta va per tu. Sí, ja ho sé, Guillem. No ha estat tan èpica com volies, però l'he mort. Bé, i fins aquí la segona part d'aquesta missió, i la missió concloguda. Això només és un DLC, la campanya és molt diferent. El puc repetir tantes vegades com vulgui. I bé, espero veure's en el pròxim vídeo. Bye bye, hasta otro ratito, ¿vale? Venga.